aquesta exposició aquí al casino, que lliga una mica, ho he lligat una mica amb el recull de contes de l'Alice Munro, que es titula Massa Felicitat, així es titula també l'exposició, i em va treure d'aquesta escritora el fet de generar relats curts, molt intensos, que semblen històries molt quotidianes, però que alhora tenen un punt de foscor, de cosa inquietant. Llavors he intentat que en els meus dibuixos hi hagi una mica aquesta història també, que cada un sigui una història una mica inquietant, que interpel·li una mica l'espectador, i queden molt oberts perquè tothom es pugui generar una mica la seva història també.